A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bona tarda i benvinguts a 180 segons. Ja sabeu que és el programa de debat de Tarragona que pretén parlar sense interrupcions. Molt bona tarda, amic Robert, què tal? Molt bones, Òscar. Bé, avui anirem a parlar de dos temes, com sempre, candents, però a la vegada, bueno, és cert que s'apropa les dates nadalenques i d'alguna manera intentem també ser més suaus. Avui parlarem, si em sembla bé, de l'increment del 2% de l'agrupació de transport metropolità, que jo crec que és un tema que ens afecta a tots i ens afecta sobretot a la gent que agafa cada dia. Però si em sembla bé, començarem primer per la... Bueno, per la, en aquest cas, l'any que ve tindrem unes platges perquè puguis anar a banyar-te amb la teva mascota i en aquest cas amb el teu gos. Molt bé, doncs si us sembla bé parlem d'això, de la iniciativa proposada per l'Ajuntament de Tarragona de tindre una platja ghost friendly, no? Que es diu en l'argot, diguéssim, social. Jo crec que és una gran iniciativa de poder tindre quelcom que és molt reclamat per avui en dia per la majoria de la societat. Estem en una societat que està canviant i aquest canvi doncs, repercuteix sobre la visió dels animals, no? L'animal de companyia ha esdevingut un membre més de la família i això vol dir que la cura dels animals i la cura de l'entorn de la ciutat perquè aquests animals tinguin també doncs, les seves necessitats realitzades és genial. Bé, i tots tenim, o la gran majoria de gent, tenim una mascota a casa i sí que és cert que si en su gran majoria és un gos, a dia d'avui no teníem un espai o no tenim un espai en aquest cas on gaudir d'ell, sobretot en les èpoques de l'estiu, no? Avui en dia no es permet gaires coses, però sí que és veritat que ara tindrem com a mínim el fet de banyar-nos amb ells. Bé, per començar direm que les platges és un entorn ideal per a tothom, és un entorn natural, que no hem d'obviar que malgrat hi hagin infraestructures són entorns naturals, i un entorn natural està per gaudir-ne, no? I gaudir-ne el que dèiem, en família o amb la mascota, amb qui sigui. En aquest cas, doncs, que en una de les platges de la ciutat hi hagi activitat física, hi hagi passeig per qualsevol persona és ideal, però que a més que aquesta en concret tingui doncs, un cartell on et pugui veure's que els animals són benvinguts i que a la vegada es poden fer activitats, ja siguin lúdiques esportives amb aquest tipus d'animals, doncs és quelcom que és molt actual, és del segle XXI i crec que pot reclamar molt més del que parlem només, no només de ciutadania, sinó també tema turisme i tema de vinculat amb el tema de verd i de la cimera que hem vist ara, per exemple, a Madrid del clima, no? Bé, indubtablement aquest govern en el qual que tenim actualment a l'Ajuntament de Tarragona, principalment entre en Comú Podem i Esquerra Republicana o Esquerra Republicana i en Comú, indubtablement hi ha uns preus a pagar i en aquest cas un d'ells era en aquest cas per el tema animalista i el tema dels verds, no? Des de que estan al govern la veritat és que s'han vist diverses decisions entorn al tema dels animals, no? La veritat és que tots aquells que tenim una mascota i que la tenim a casa pretenem treballar amb ells, gaudir amb ells i sobretot ser agraïts amb ells, no? I la veritat és que ho trobo una mesura del tot encertada, el que passa és que esperem i des d'aquí aprofito per encoratjar-los a que no només es quedin amb un cartell, en aquest cas, en el que digui que pots d'alguna manera banyar-te amb la teva mascota, sinó que a sobre puguem fer alguna altra cosa que no sigui aquesta, no? I sobretot educar a la gent a la hora de com banyar-te o com d'alguna manera gaudir de la teva mascota. Com bé deies, és important tindre espais de gaudir del nostre entorn i de les nostres mascotes i sobretot amb el tema de la imatge de ciutat, no? O sigui, jo crec que dona una imatge de ciutat fresca i moderna el fet de poder tindre una platja d'aquest tipus. És un tema també de visió de futur perquè el nostre entorn i les nostres marques estan tirant endavant iniciatives dedicades al verd i a l'ecologia. I per últim, si mirem a l'Ajuntament de Tarragona, veiem a l'eix esquerra-dreta, doncs com tu deies, Esquerra està predominant, no? I és una cosa que es veu que l'ataca d'oles s'escampa no només en aquest nivell, sinó a nivell de país, a nivell d'estat, etc. Altres municipis ens porten molt avantatge en aquest sentit, ens porten avantatge perquè possiblement fa molt de temps que això ho han tingut clar i no des del punt de vista possiblement d'un partit polític com podia ser l'animalista o com podien ser els verds, no? La veritat és que hi ha altres municipis
en el que ja tenen canòdromos, en el que tenen fins i tot unes rutes per animals en les que puguis passejar amb ells. En aquest cas, torno a repetir, habitualment el gos, però que puguis anar fent. Fins i tot a l'hora de recollida de les seves, dels animals, tema de cementiris, etc. Altres, torno a repetir, altres administracions ho tenen molt més controlat, i nosaltres, jo me quedaria en que simplement s'ha donat un pas, però sí que és cert que s'ha de donar una quadratura del cercle, no? Hem de ser capaços de que al final les mascotes formen part de la nostra vida i que indubtablement hem de ser capaços de donar-los una cabuda dins de la nostra vida social. Bé, per concloure, jo li faria un like al fet de que hi hagi una platja ghost friendly a Tarragona, que hi hagi entorns verds, que l'Smart City esdevingui també un lloc de poder viure amb més natura i amb més espais compartits amb els ciutadans i amb les mascotes és molt bo, i el fet a més que les iniciatives sorgeixin directament de l'Ajuntament i que apliquin als ciutadans també és quelcom a remarcar. Per tant, molt content. Bé, jo no li ficaria un like, com tu dius, condicionat, no? Condicionat a que això sigui una primera mesura de després d'altres, i torno a repetir, al final hem de ser capaços de donar-li cobertura a totes les nostres, en aquest cas, animals de companyia, no? Jo crec que per molta gent els animals de companyia són una manera de viure, i que per molts de nosaltres, al final, bueno, pues són una part de la nostra família, no? Jo crec que és important que es vagin donant passes, però que no s'aturin, vull dir que no comencem només amb algú que és molt reclamat per la ciutadania, però que després no siguem capaços de continuar fent aquests efectes. Molt bé. Oscar. Doncs, Robert, què en penses ara del tema que tenim candent a dia d'avui, el tema de l'increment del 2% a l'ATM? Ens costarà més desplaçar-nos per al territori, no? Bé, jo sóc dels que pensa que al final hem de ser capaços de pagar pels serveis, en aquest cas, el que correspongui, i que els serveis siguin el millor possible, no? La veritat és que la ATM, dins d'una voràgine en la que ens trobem actualment, que l'Ajuntament de Tarragona, pues, aquest any ha baixat un 25% les seves tarifes, la veritat és que sembla sorprenent que ara mateix s'incrementi, en aquest cas, un servei públic, com pot ser, en aquest cas, tots els que controla l'ATM, no? En aquest cas, un increment d'un 2%. Jo crec que, com hem parlat moltes vegades, la connectivitat és clau per a persones i per a empreses, i que és necessari que el Camp de Tarragona exerceixi d'àrea metropolitana, de la segona àrea metropolitana del país, i que això es noti amb el transport, es noti amb la circulació de persones, no? Es parla des de fa molt de temps de tindre un tram, connectivitat entre Reus, Tarragona i Valls, i crec que aquesta seria la màxima o la més favorable solució, però necessitem altres coses que també ens ajudin. Bé, tornem a l'efecte recorregut, no? Que és l'increment i que pagui la ciutadania, no? La veritat és que a mi, torno a repetir, em sembla molt coherent que s'hagi de pagar pels serveis, però a la vegada també em semblaria molt coherent que siguessin capaços els gerents, en aquest cas, i els consells d'administració ser capaços d'optimitzar els seus recursos. L'ATM, al final, és una agrupació de transport metropolità en el qual s'incorporen diferents ciutats i diferents serveis, en aquest cas, no? I la veritat és que el fet d'incrementar el preu a la ciutadania indubtablement és un recurs que indubtablement es té, però que a mi ja m'agradaria que d'alguna manera, no només que fos consensuat, que segur que ho ha estat, sinó que a més estigués d'alguna manera valorant realment que és l'única opció que s'ha tingut, i que no s'ha buscat altres opcions com han sigut possiblement optimitzar aquest servei, com podia haver sigut possiblement passar a serveis elèctrics, etc. No, en aquest cas, a través d'una rebaixa del contracte. Bé, tenim, com sabem tots, un dèficit, no? Un dèficit entre les infraestructures que deriven ja sigui de l'Estat o les que estan ja gestionades per altres ens, un dèficit que és intempore, fa molt de temps que no tenim una A27 com Déu mana, fa molt de temps que la Nacional 340 té problemes, fa molt de temps que paguem l'autopista, i això ens afecta a les persones, a les empreses, ens afecta a tothom. És important que la xarxa de carreteres que tenim al voltant sigui el més idònia possible, i que és important que la connexió sigui el millor possible. Sobretot per això, perquè si volem tindre un hub d'empreses important i potent, no? Que, per exemple, des de Montblanc, Valls o Tarragona
en aquest eix tinguem fàcil connectivitat amb el centre de la península o que puguem tirar molt, molt, molt ràpid cap amunt, és importantíssim que això sigui fàcil i barat. Bé, jo crec que durant molts anys ens ha interessat generar reinos de taifes, no? I no hi ha una coherència possiblement global respecte a una creència de lo que ha de ser la mobilitat i lo que ha de ser l'àrea metropolitana. Jo crec que des del punt de vista es van donar passes, punts molt puntuals, com podria dir simplement va ser l'ATM en aquest cas, però en cap moment jo crec que la voluntat de tothom ha sigut aquesta, no? Jo crec que tenim serveis comuns, som poblacions relativament petites i les comparem possiblement amb les grans urbes com Barcelona, i possiblement el fet de que siguem petites no ens ha donat de que no hem sigut mai capaços de créixer en conjunt sinó de créixer individualment. L'ATM al final ens hauria d'unir molt més i hauria de ser molt més fàcil la comunicació i la mobilitat entre aquest tipus de ciutat. Clar, indudablement, el fet d'encarir aquest preu o aquest servei indudablement no ajuda, no només ajuda, sinó que a més empitjora possiblement aquesta comunicació i aquesta viabilitat. Bé, és important en els moments en què estem doncs, tindre una visió global des de l'àmbit local, és a dir, local, no? Des de la ciutat hem de veure el món com algú que no és ja una frontera, i hem de veure des del món doncs, que es parli de la nostra regió, de la regió de Tarragona, i que a més tingui un impacte. No? Si volem que això ocorreixi, doncs necessitem generar sinergies amb el que vol la humanitat. No? Entre això, dèiem doncs, que hi ha una creuada, sobretot pel jovent, per eliminar el màxim possible el vehicle propi i generar doncs, que hi hagi un transport públic eficient, fàcil i barat, i això necessita doncs, una infraestructura. Si comencem per el que tenim, són carreteres, per tant hem de d'alguna manera generar facilitats i intentar que el transport sigui el més econòmic i el més ràpid possible entre les ciutats del camp. I per altre costat el tema de que les polítiques han de generar també facilitats perquè la gent ens puguem moure. Hem de ser capaços d'optimitzar el que tenim i no pensar més enllà, no? Jo crec que s'ha de pensar més enllà quan toca i no possiblement estar queixant-nos contínuament de lo que podíem tenir, no? Al final tenim el que tenim unes autovies, tenim una ATM i tenim en aquest cas uns ciutadans. Tenim unes empreses, en aquest cas concessionades, i en aquest cas possiblement aquí és on tenim el problema, no? En el que possiblement portem molt de temps intentant apretar amb aquestes empreses donen el resultat que tenen i al final l'única sortida que tenim, per desgràcia, és fer-li pagar més a l'usuari. Crec que segurament podríem tenir altres opcions. Hi ha, com dèiem, una infraestructura que és la que tenim, hi ha el desig de tindre quelcom millor i entremig hem de buscar les solucions, com bé deies, perquè les empreses que s'hi dediquen puguin tindre els recursos suficients per tirar endavant els seus serveis i que la gent es pugui moure. Jo per això crec, per exemple, un exemple molt, molt gràfic és comparar-nos amb la resta d'Europa i veure com han solucionat ells i intentar buscar en això doncs, el nostre raconet, que també ho som, europeus, i que en puguem treure pit.